Què tal? Hola. Passaven pocs minuts de les 7 del capvespre quan Miquel Barceló arribava al Centre Internacional de Fotografia Toni Catany. Aquí s'ha retrobat per primera vegada amb imatges que el fotògraf Lluc Majoré va fer-li als anys 80 i que deixen constància de l'amistat i l'admiració que unia amb dos artistes. És que hi ha fotos de l'any 82 a París, el 83, i les primeres fotos que en Toni Catany va fer a Porta Colom, quan jo pintava a Porta Colom a un bar que es deia La Cita, que jo no havia vist mai, ara les he vist per primera vegada, aquestes fotos, amb banyador i amb banyador en l'estiu fa 40 anys o més, o 50, no ho sé, no ho he comptat. Va, ja ho vinc a veure, en Toni Catany. La d'avui ha estat una cita irrepetible, l'estrena a Mallorca del documental Barceló, Traços de fang, una peça audiovisual que permet a l'espectador endinsar-se en el procés creatiu de l'artista mallorquí amb més projecció internacional. Josep Maria Civit ha estat l'encarregat de gestar aquest document audiovisual únic. La ceràmica ja és, diguem-ne, immortal, i ja és tan dura com la roca, tan dura com la pedra, i com ell diu en el mateix documental, dura més que les pintures, per exemple. Amics, companys i família no s'han volgut perdre l'estrena. Sembla que el resultat ha agradat a Miquel Barceló, i aquesta no és una tasca fàcil. Em va agradar molt aquest documental, em pareix que era molt pertinent, i poques vegades m'agrada, crec que està bé que sigui aquí que en Toni Catany, perquè les fotos d'en Toni també tenen aquest esperit, saps? Són fotos de ceràmiques meves, però són sobretot fotos de Toni Catany. I veus que l'estil està a qualque part que no està ni subjecte ni a la tècnica, no? Està surant allà damunt, m'ha agradat veure això.